Bon dia, sematruites! En aquest vídeo us ensenyarem un parell de platges naturistes a les que hem pogut accedir amb la pelotilla. La primera és la platja de l'Illa Roja, al terme municipal de Begur. Podem aparcar i pernoctar al pícnic de la Torre Mora i des d'allà tenim uns 15 minuts caminant. Primer hem d'arribar a la platja i després direcció sud, és a dir, cap a la dreta. Trobarem un camí de ronda que travessa la sorra i a continuació s'enfila per les roques, però realment és molt accessible. I un altre cap de setmana ens vam anar fins a Llançà, concretament a la platja del Borró. Aquí l'accés i la pernocta és una miqueta més complicada, bàsicament perquè hi ha molt poc lloc i les autos grans ho veig complicadet. Però tot això, millor ho veieu en el vídeo. Què graves? Som Llatuites! Pentino. Bona tarda, estem a Llançà. Aquest cap de setmana de Sant Joan no teníem pont i al final hem sortit divendres. Hem arribat en un pàrquing que de dia està ple de cotxes, però ara ja comencen a marxar i hem pogut aparcar una mica torts, però intentarem passar la nit i ara anem a veure la platja, que segur que és xulíssima. Tapo el container. Això. El que passa que és una platja naturista, o sigui que no podrem gravar gaire. Com a mínim que no es vegin culs i tetes. No? I tites i xotxos. Fins ara! A veure, en Xavier pretén pujar la roda aquí perquè quedi més anivellada l'auto. I a mi no em fa cap gràcia que la pugi a la pedra. Ara veurem. Mireu on hem arribat. Ara només falta buscar la cala naturista, que imaginem que estarà cap allà. A veure si podem preguntar a algú que ho sàpiga. Sí, jo crec que anem perduts, però és igual. Que crec que anem perduts. Ja ho hem trobat. Em sembla que hem fet una miqueta de volta, però a més li dona el sol així com de cara, però aquí baix
Hi ha una caleta fantàstica, xulíssima. Allà no gravaré, però així teniu una primera visió. Un cargol de mar. Viu. Doncs tornem cap a l'auto, a veure si trobem el camí, i en Xavier ja està rient. I demà hi tornem, perquè és maquíssima. Sí, parlo amb el somiatruites. Te guardes per tu. Aquí dalt és on hem aparcat la pelotilla. Cuidarà que ja veus, ja com se el veiés. Aquí més endavant ja puesto. No es fica de cara. Cloc, ja està. Cloc. Ui, que tomba! Jo aquí gravant. Bon dia, somiatruites. Doncs avui hem dormit en aquest pàrquing al costat de la carretera entre Llançà i Colera. És un pàrquing on està permès pernoctar. Com veieu, hi ha bastants companys, tot i que la veritat no és el millor lloc, perquè tenim la carretera darrere i hi ha força trànsit, inclús de nit, però bé, més o menys hem pogut dormir. I ara anem a preparar el dinar i ens anirem, tornarem a la platja on vam estar ahir, que és fantàstic. Ara us faig una vista general. Mireu quina meravella de lloc. Aquí baix hi ha la platja del Burro, i darrere hi ha un parell de cales nudistes, que és on anirem nosaltres. Ja de bon matí, perquè són 8:45, ja comencen a arribar els primers cotxes
aquest pàrquing quedarà a tope. De fet, no podrem sortir fins a la tarda. Inclús aparcaran cotxes aquí on està prohibit, però us avisem, ahir a la tarda vam veure els Mossos i tots els cotxes multats, els que estaven mal aparcats. Aquesta carretera no sé ben bé des d'on s'agafa, perquè aquí en aquest sentit, com veieu, està prohibit, però sí que més avall ja es pot aparcar. Però bueno, aquí segur que no, excepte a la zona del pàrquing, on estem nosaltres i la resta de companys. Vam passar tot el dia ajaguts a la platja, gaudint de l'aigua transparent i del sol. Però al tornar a la Pelotilla ens esperava una sorpresa. Quedat sense apropar. De fet, l'havíem posat a Galícia, o sigui, l'estiu passat. Ens ha durat moltíssim. Ja estic mirant un ciclista pixant enmig de la benzinera, flipant. Bueno, hem posat a apropar, anirem a fer benzina i ens anem cap a un altre lloc. Fins ara! Bona tarda, somiatruites! Estem al port de la Selva i hem aparcat a la zona esportiva on està permès pernoctar i aparcar, tot i que no té serveis. No intenteu fer-ho al poble perquè us enviaran cap aquí i potser us multen i tot. Ara anirem a fer una passejadeta perquè ja ha caigut la tarda, no fa tanta calor, i anem a veure el poble i tornarem cap aquí a dormir. Demà no sé què farem. Haureu d'esperar més endavant aquest vídeo o un altre, no sé segur. No sé si donarà per fer més d'un vídeo. I bé, ja veurem cap on anem. També depenem una miqueta del temps, perquè si ha de fer de tramuntana, evidentment no ens quedarem per aquí dalt. Potser anem de tornada o no ho sé. Us faig una volteta perquè veieu la zona. Com veieu hi ha el pavelló. Bueno, no sé si és ben bé un pavelló, perquè de fet hi ha els serveis d'emergència, però aquí darrere hi ha unes pistes de de bàsquet i una miqueta de zona esportiva per la gent del poble, pels nanos. I com veieu, ara mateix està força ple d'autocaravanes. Ben ple. Però bé, ja és d'agrair que com a mínim ens deixen un lloc on podem pernoctar tranquil·lament. Fins ara! A veure, estem al port, a Port de la Selva, el que és la platja. Oi, dius que és molt alt. Ara. A veure, estem al Port de la Selva, a la platja que hi ha davant d'un gran aparcament, on hi ha furgons aparcades. El càmping és d'aquí. Ara us ensenyarem un càmping, hasta ens hi costarem i tot, perquè això s'ha de pagar amb diners. Doncs això, en teoria les furgons no les deixen pernoctar. Que ho sapigueu, si veniu cap aquí. I aquí darrere hi ha el poble, no hi ha el Cabo d'en Xavier, el poble. Ja hi ha aquí el mar, i aquí un càmping que el anem a veure i us l'ensenyem. El terra és tot de fulles de... No trobo res. D'algues. Que es queden enganxades als peus quan surts. No hi ha ni sorra. Deu estar sota. Sí. Sense comentaris. El Port de la Selva és un municipi de l'Alt Empordà. Allà es combinen la blavor del Mediterrani, la verdor de les vinyes i aixecant-se arran de mar les muntanyes de la Serra de Rodes. Si és per fer música.
trobat amb una exposició d'obres de diferents autors, bàsicament en ferro i potser algun altre tipus de material, però és xulíssima. Us ho anem ensenyant. Paella! Avui hem fet paella. Hem fet paella per sopar. Avui hem fet paella per sopar. Cal mariner. Ja us direm què tal és. Súper el sopar a Cal Mariner. Molt, molt recomanable. Almenys la paella. Però La paella boníssima. tot tenia molt bona pinta i molt correcte de preu per ser la zona on està. Hi havia gent del poble, res de guiris i turistes i així, gent d'aquí de la De vila. la comarca. I de la comarca, de la ciutat, del poble, vaja. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt recomanable. I està just a davant del passeig marítim, perquè no tingueu pèrdua. On està? No es veu. Aquí sí que es veu. Hi ha la cruïlla amb la carretera que va a Roses No es i veu. Cadaqués.
Però no es veu perquè està fosc, port. perquè és de nit aquí a la farola, però ja no n'hi ha. El port de la Selva, per si no es veu. A l'entrada del port de la Selva. I Molt el recomanable. restaurant. I ara què? I el restaurant. Fica't. Aquí. Espérate, que aquí giro al revés. No? Cal mariner. Fan menú també, el que passa que a nosaltres ens anava de preu, però No, i volíem paella. i volíem paella. Volíem paella, que som molt paelleros nosaltres. Vinga, bona nit. I després de fer proves amb el mode nocturn del mòbil, ens en tornem cap a la Pelotilla per dormir molt tranquil·lament. I al proper vídeo visitem un parell de pobles d'interior i un monestir. Us esperem!